L'alcalde de Santa Coloma, Bartomeu Muñoz, ha inaugurat la fira Expo Coloma, que aquest any s'ha traslladat al Vial de Can Sant. L'alcalde s'ha passejat per tots els estands de la fira acompanyat del president de l'Agrupació del Comerç i la Indústria, Josep Colldefons, que és l'entitat coorganitzadora d'Expo Coloma conjuntament amb l'Ajuntament. La fira estarà oberta fins diumenge i també compta amb un espai per les activitats més lúdiques, des d'on s'ha fet entrega dels Premis Pentagrama del grup Teletaxi. Entre els guardonats dels 7ens Premis Pentagrama hi ha el dissenyador Juan Antonio Ábalos i el fotògraf del País, Juan Guerrero. També han rebut el premi diversos grups de música com Juega de Dos o Macaco.